En aquesta pràctica de Packet Tracer farem una instal·lació amb dues xarxes, la 10.216.150.0 i la 10.216.149.0, comunicades a través de switches i routers per una línia sèrie, i afegirem una ruta alternativa perquè en cas d'avaria d'aquesta línia d'aquí els paquets segueixin transmetent-se sense interrupció. Això tindria sentit en una empresa que volgués una alta disponibilitat de les seves instal·lacions. Encara que aquesta línia de comunicacions desaparegués, temporalment se suposa, hi hauria una línia de comunicacions alternativa que construirem a continuació. Han col·locat només una estació a cada xarxa per no complicar massa la cosa innecessàriament, i els routers tenen aquesta porta interior, aquest 10.216.151, i l'exterior 192.168.31, que està dins la mateixa xarxa que la boca interior exterior realment d'aquest router del 192.168.32, i que té una targeta cap a la LAN que és 10.216.141. A la vegada hem definit un enrutament estàtic aquí, que és que si qualsevol paquet vol anar a la 10.216.150.0, és a dir, aquesta xarxa dalt, s'ha de dirigir a la boca 192.168.30.1, que és aquesta d'aquí, és a dir, qualsevol paquet que arribi en aquest router destinat a aquesta xarxa ha de s'enviar cap a aquest router, i recíprocament en aquest altre router s'ha definit una ruta estàtica que diu que si algú intenta enviar un paquet que arriba en aquest router destinat a la xarxa 10.216.149.0, és a dir, aquí, l'ha de dirigir aquest router cap a la porta 192.168.30.2, que és aquesta d'aquí. Bueno, per afegir una major disponibilitat en aquesta instal·lació, començarem per posar-hi un router del mateix model que els altres que tenim, amb els routers 2811, i el posem, per exemple, aquí. Aquest router d'entrada no té ports sèrie, per tant, en els altres ja els hem afegit, en aquest l'afegirem ara mateix. L'obrim, anem a la banda física, l'aturem, cercam portes sèrie i les afegim. Bueno, no, idò no. Ara tant se subleu un poc. Bueno, ara tenim que router que no menses, mal assumpte, que no menses ja té portes sèrie. Les portes sèrie col·locades queda connectar-los per cap de sèrie en els altres router i donar-los IP a les dues portes que utilitzarem. Comencem per connectar-los, cap de sèrie, des de la porta 0 d'aquí, sèrie 0, a la porta sèrie 1 d'aquí, no podem agafar la sèrie 0 perquè ja està ocupada per dalt. I li donarem aquestes dues adreces que ja tenim preparades aquí. Això també són etiquetes. Ara anem a donar l'adreça realment en aquestes portes. En aquesta porta d'aquí, em queda que era la porta 1. Li donem l'adreça, ja està donada perquè la pràctica s'havia preparat anteriorment, 192.168.22, 255.255.260, interfície està encesa i la velocitat és aquesta, que és la mateixa velocitat per tots els routers. S'ha fet així per guanyar un poc de temps. En aquesta altra no està fet perquè acabem d'incorporar el router ara mateix. Per tant, anem a la configuració, sèrie 0, adreça 192.168.20.1, amb aquesta màscara de xarxa encenem l'interfície i donem la mateixa velocitat que han donat a totes les interfícies de sèrie. Això ens deixa aquesta connexió feta. Ara farem l'altra. D'aquí, sèrie 1, la sèrie ja està ocupada, cap aquí, sèrie 1, la sèrie ja està ocupada. I en aquest cas assignarem aquestes dues adreces de xarxa. A mi, la interfície d'aquest, com abans ja estava escrita, 192.168.10, màscara de xarxa, velocitat, la mateixa que tothom, i encesa. I en canvi aquesta de baix, interfície 1, ha de ser aquesta adreça d'aquí, 192.168.10.2, que està a la mateixa subxarxa que aquesta, màscara aquesta, velocitat
la que hem triat com a estàndard i encenem. Ara mateix la connexió física està feta, parcialment està la lògica, però ens queda avisar dels enrutaments, és a dir, hem d'avisar a tots els routers que hi ha dues maneres distintes d'arribar entre una xarxa i l'altra. Comencem per aquest. L'enrutament per aquest estàtic deia que si se vol arribar en aquesta xarxa s'hi ha d'anar per aquesta porta, però ara també podem dir que si se vol arribar a la mateixa xarxa 10, 16, 150.0 subxarxa, màscara, subxarxa 255, 255, 255, 0, també es pot anar en aquesta porta d'aquí baix, la porta 192.168.20.1 i l'afegim a la regla anterior. Tancam. Anem a aquest altre router. Aquest altre router tenia una ruta estàtica definida, si volia anar en aquesta subxarxa d'aquí baix, 10.249.0, i havia d'anar a través d'aquesta porta d'aquí. Però ara direm que si vol anar a la mateixa subxarxa 10.216 149.0 en la mateixa màscara 255, 255, 0, també hi ha una via alternativa que és aquesta altra d'aquí, 192.168.10.2. I finalment en aquest d'aquí, que no tenia regles definides, he definit les dues regles. Si se vol anar a la xarxa 10.216.150.0 amb aquesta màscara s'ha d'anar en aquesta porta 192.168.10.1. En canvi, si es vol anar en aquesta xarxa 10.216.149.0 en la mateixa màscara s'ha d'anar en aquesta porta d'aquí 192.168.22. Anem a comprovar si tal com està ara la cosa encara funciona. Enviem informació d'aquí, d'aquí fins aquí. Ha funcionat, per sort. Ara provarem en sentit invers, d'aquí fins aquí. També funciona, però això ho tenim abans. Ara suposarem que ve un problema tècnic i aquesta línia d'aquí se talla, si més no temporalment. Tallada. Tornem a enviar paquets. D'aquí cap aquí. Ha funcionat. I d'aquí cap aquí, seguir funcionant. Evidentment, podem restaurar, a qualque moment restauraràs la línia i podria succeir que es tallés una altra de les línies que tenim, per exemple aquesta. En aquest cas els paquets haurien de seguir arribant millor que l'altre, d'aquí fins aquí. Farem una tercerista per veure-ho més clar. No, d'aquí fins aquí falles primer i funciona el segon. Hem hagut de fer una prova per trobar una ruta alternativa, i d'aquí fins aquí falles primer i funciona el segon. I amb això s'acaba la pràctica.